La Societat Coral La Igualtat, l'entitat més degana de Gavà, ha cedit part del seu fons documental al Centre d'Història de la Ciutat. L'acte de sessió es va fer ahir a la tarda a l'Ajuntament amb la presència de l'alcalde Joaquim Balsera i el president de la Coral, Isidre Olivella. D'aquesta manera es posa a l'abast del públic una documentació que permetrà a estudiosos i historiadors conèixer amb més detall la història d'una entitat que ja funcionava a finals del segle XIX. Joaquim Balsera saludava els quatre integrants de la Coral La Igualtat que es van apropar fins a l'Ajuntament, moments abans de signar els documents de sessió de part del fons documental de l'entitat. A l'acte hi eren presents també el tinent d'alcalde Víctor Carnero i la directora de l'Institut Municipal de Gestió del Patrimoni Cultural i Natural, Mònica Borrell, entre d'altres assistents. Amb aquesta sessió es reconeix el valor cultural i per a la investigació de la documentació aportada i es valora el seu interès per la ciutat. Vagi per endavant aquest agraïment de que la Societat Coral La Igualtat, la degana de les nostres entitats culturals i de tota mena, faci aquesta donació a la ciutat, que són fonamentalment arxius dels seus fons. Sabeu que ja fa alguns anys vam fer aquesta aposta per mantenir la nostra memòria, la nostra història, des d'un punt de vista patrimonial. Tota la documentació se cedeix al Centre d'Història de la Ciutat per un període inicial de 10 anys que es podrà prorrogar any rere any. El president de la Coral considera que és l'equipament idoni per garantir la correcta gestió i preservació del fons. Es tracta de material molt variat, des de llibres de tresoreria a llibres de socis que daten des de finals del segle XIX a mitjans del segle XX. El que cal fer amb aquesta documentació és fer tota la feina, diguem-ne, interna, la que és menys visible, però la que garanteix després la consulta futura dels usuaris o dels historiadors, dels estudiosos, que és fer tot l'inventari i la catalogació, identificar cada document, quina informació bàsica té, i tot això fer el tractament informàtic que correspon, i després ja fer tot el que seria la custòdia, guardar aquesta documentació amb les millors condicions possibles. Creiem que és el lloc ideal i idoni per poder fer les consultes pertinents. O sigui, és una entitat que sempre hi haurà gent especialitzada, que coneixen els temes i que, a més, tindran cura de tot el material, llibrets, llibretes, anotacions. L'evolució del temps quedarà reflectit i jo crec que això és en benefici de la ciutat. Com a mostra d'agraïment, Balsera va obsequiar la Coral La Igualtat amb el llibre d'Antonio Urbasa Mezcua, Ens mou la llum, un llibre que l'alcalde va signar a petició d'Isidre Olivella per guardar-lo com a record del dia en què la Igualtat va cedir part de la seva història a la ciutat que la va veure néixer.